Bé, xics i xiques, en aquest vídeo anem a parlar sobre el tema de la densitat de població i molts temes que hem parlat en aquest tema. Mireu, quan parlem de densitat de població estiguem parlant de la quantitat d'habitants que hi ha per quilòmetre quadrat en un lloc. En aquest país podem observar que la població és una població que és clarament urbana. Urbana per què? Pues perquè antigament les persones vivien als seus pobles i portaven la seva economia familiar d'una forma en la que cultivaven les coses, hi havia intercanvis entre el qui tenia molta carn perquè tenia ganat d'algun tipus, a més de fruites, verdures, etc. Però a més, el que passa és que quan comença la revolució industrial, les grans ciutats comencen a tindre polígons industrials on comencen a haver fàbriques i ahir comença a haver feina. Clar, les persones que viuen als pobles, sobretot la gent més jove, en busca d'unes noves oportunitats, se'n va a aquestes ciutats. I aquestes ciutats les podeu veure clarament que són les grans capitals, no? dels poblets de les províncies. La gent se n'anava pues, a les capitals, no? Anava fent que aquestes capitals foren més poblades i, sobretot, els poblets xicotets són els que anaven quedant-se sense pràcticament habitants. Per tant, el que tenim és un augment de població en les ciutats i una disminució de població en les zones rurals. Si nosaltres ens fixem també en l'exemple que us vaig posar en classe, quan parlem d'una densitat alta o una densitat de població baixa, no estiguem parlant d'una quantitat d'habitants alta, sinó que recordeu que estàvem parlant de que en un lloc determinat, en un espai, en un terreny, el que hi ha són una quantitat d'habitants molt més elevada que en un altre amb el mateix territori. No? Per això, quan vàrem fer la prova en classe, ens semblava que la nostra classe era una classe menuda, però quan resulta que l'ocupaven només 2 persones, ens semblava que la mateixa classe era més gran. I no era així, era una qüestió de densitat de població. Quan estiguem tots, ens sembla que la classe és menuda perquè ocupem més espai per metres quadrats en aquest cas, i quan estaven només 2 persones veiem que teníem molts metres quadrats per a aquestes 2 persones només. Bé, fixeu-vos, en aquest mapa us he posat una comparativa entre 2 països que tenen una baixa densitat de població. De fet, és el país amb la densitat de població més baixa, és Mongòlia, i és un país que té 1,7 habitants per quilòmetre quadrat. El país de Mongòlia té 1.566 milions de quilòmetres quadrats i té 3.027.000 habitants, mentre que en el cas del nostre país, Espanya, és un país que té una alta densitat de població. Tenim 92, fixeu-vos la comparativa, 92 habitants per quilòmetre quadrat, ells 1,7 habitants per quilòmetre quadrat, i el nostre terreny, fixeu-vos, el d'ells era 1.566 milions de quilòmetres. Nosaltres tenim 505.990 quilòmetres quadrats, és a dir, nosaltres no arribem ni al milió de quilòmetres quadrats i ells tenen 1.600 milions. Nosaltres no arribem ni a 1 milió, ells tenen 1.600 milions de quilòmetres quadrats. En canvi, ells tenen 3 milions d'habitants i nosaltres tenim 47 milions d'habitants. És a dir, siguem moltíssimes més persones en un terreny molt més menut que ells en un terreny molt superior al nostre. Per tant, ahir vegeu una gran diferència entre la densitat de població i el tamany d'un país.